Abordem ara el tema que centrarà les activitats d'aquest cap de setmana, la segona gran celebració més important després de la Festa Major. Us parlem, evidentment, de la Fira de Sant Isidre. Arrencarà aquest divendres, però la setmana passada ja se'n va fer la presentació oficial. La Fira d'aquesta edició estrena imatge i ofereix noves activitats. La primera de les novetats presentada va ser la nova imatge corporativa, la marca Ficart, que acompanya totes les aplicacions gràfiques. De presentar això. Aquesta nova imatge representa el cardot, que és un símbol que surt en tots els nostres escuts i juga amb el nom de Cardedeu. Bueno, nosaltres vam crear aquesta marca per fer per anomenar la Fira de Cardedeu i per tant vam creure convenient que s'havia d'abreviar el nom i el nom massa llarg era Fira de Sant Isidre de Cardedeu, per tant vam dir que amb Fira i Cardedeu podíem batejar un nom nou. Va néixer la idea aquesta i per complementar-la vam utilitzar el que són els cardots del logotip de l'Ajuntament i al fusionar-lo doncs, hem creat aquesta marca nova i aquest logotip. La següent novetat d'enguany és el trenet turístic que funcionarà durant tota la fira i que acostarà a totes les persones que ho desitgin des dels barris fins al recinte firal. Aquest tren serà un trenet, no serà de dic, o sigui que anirà bé. La novetat d'aquest any de la Fira de Sant Isidre serà el trenet, en direm el trenet solidari aquest any perquè és una iniciativa de promoció econòmica de l'Ajuntament de Cardedeu, juntament amb la Comissió de la Fira i de la Unió de Botiguers, que serà un trenet que sortirà de la fira i farà un recorregut pel poble, amb parada a la plaça, al Sant Clavé, al centre, també anirà fins al Poble Sec, també farà una parada i pujarà per Verge del Pilar, passarà pels Estalvis i tornarà cap a la fira i anirà fent aquest recorregut per portar la gent de la fira cap al poble i a més de portar-los anirà donant informació turística i comercial de la vila i tota la gent del poble també podrà pujar en el trenet per anar cap a la fira. I anirà fent tot un recorregut d'enllaç, fira, població i barris. Però a més, aquest trenet, al sorgir la iniciativa popular de Cardedeu Respon, que és una iniciativa per ajudar les persones amb dificultats i es farà una recollida d'aliments, doncs aquest trenet no tindrà cap cost, però sí que es demanarà una aportació voluntària de mínim un euro que recollirà Càritas per aquest projecte de Cardedeu Respon. La darrera novetat consisteix en la visita d'un centenar de xaviencs en el marc de l'intercanvi cultural entre Cardedeu i Xàbia, que ens oferiran activitats i espectacles de la seva terra. Doncs bé, aquesta estem ja, diguem, la segona edició de l'intercanvi cultural. L'any passat Cardedeu va anar a Xàbia i ara és Xàbia els que venen a Cardedeu. I les dates escollides, finalment, tant per un esdeveniment, diguem, local d'envergadura, com perquè amb ells també els anava més o menys bé aquestes dates, ha estat escollida doncs, la Fira de Sant Isidre, no? I és un bon moment perquè al voltant dels actes habituals de la Fira també doncs, se n'hi acullin dels que ens poden aportar entitats culturals de Xàbia, no? Com són grups de danses tradicionals, grups de música, la banda municipal de música, també les seves penyes dedicades al tema de les tronades, les despertars, tot això, també estarà present amb escassament 28 hores a Cardedeu el dissabte i el diumenge, no? Que és quan ells hi seran. També intentem afavorir molt el tema de l'acollida en cases particulars. La crida ha anat molt bé i gairebé 50 persones de Xàbia estaran dormint en llits particulars de Cardedeu, i les altres 50, perquè aproximadament són un centenar els que ens visitaran, els altres 50 estaran, diguem, allotjats a la pista poliesportiva, al pavelló, amb colxonetes, les seves màrfegues, i, evidentment, doncs, els vestidors, les dutxes, els serveis, i, a més, doncs, després tot el seguit d'altres actes que els hi prepararem doncs, perquè estiguin a gust, no? Ja sigui doncs, l'esmorzar del diumenge, el dinar, el comiat, tot això també són uns actes que també nosaltres, com a anfitrions, també volem que la seva estada també sigui profitosa per ells, no només per nosaltres, que rebrem la seva, diguem, oferta cultural, sinó també acollir-los i que en gaudeixin ells també de l'estada. Responent a preguntes dels periodistes, la regidora de Promoció Econòmica, Carme Mallorques, va destacar l'esforç d'organització i de captació de patrocinadors per poder fer una fira amb un pressupost un 10% inferior a causa de la crisi. Aquí n'hi ha uns de la fira,
Bueno, jo per part meva estic orgullosa de que hem aconseguit arribar fins aquí amb un pressupost ajustat i fer una fira que crec que ja ho constatareu la setmana que ve, que realment la fira pues, no es notarà, no, aquest recost de pressupost.